Amb la creixent preocupació sobre el canvi climàtic ha nascut la plataforma Emergència Climàtica Pla de l'Estany. La nova entitat, que té com a objectiu conscienciar del moment mediambiental per poder aconseguir canvis que permetin frenar la situació d'emergència climàtica actual, ha dut a terme la seva primera xerrada aquest divendres al vespre. La sala d'actes del Museu d'Ardès s'ha omplert de gom a gom per acollir la primera acció de la plataforma, una xerrada que ha portat per nom La sobirania alimentària en resposta a la crisi ecosocial i que ha anat a càrrec d'Anna Correró, màster en agroecologia i membre de l'entitat Arran de Terra. L'agroecologia i la sobirania alimentària són propostes de transformació del sistema agroalimentari que pretenen promoure un canvi de paradigma, relocalitzant l'alimentació, dignificant la feina de la pagesia i posant al centre les necessitats de les persones i del territori. Entre altres aspectes, Correró ha posat sobre la taula la importància de fomentar la producció ecològica i el consum de proximitat, per ser justos amb la conservació dels ecosistemes i els recursos naturals. I és que, sobretot pel transport que suposa a gran escala, la indústria alimentària és una de les més contaminants a nivell mundial. La primera acció organitzada per la Plataforma d'Emergència Climàtica ha comptat amb la col·laboració de l'IMNOS.